El seu nom científic és Vanessa Cardui, però és més coneguda com a migradora dels cards, ja que les larves s'alimenten de moltes espècies de cards. És de color taronja amb taques negres i blanques. És una espècie cosmopolita, es troba a tots els continents menys a l'Antàrtida. S'alimenta de flors tant silvestres com cultivades. Fins al moment, és la papallona que realitza la migració més llarga, de 12.000 quilòmetres. Fa prop d'una setmana que aquestes papallones es passegen per les nostres illes per sorpresa. És una papallona que normalment arriba en els mesos de primavera a les nostres illes, en el seu camí cap al nord, des de l'Àfrica, però també en alguns anys se donen condicions climàtiques que suposen que pugui arribar més tard i amb aquestes onades massives. Aquest any s'ha donat el cas que va haver una arribada d'aire calent provenient de l'Àfrica que va provocar també aquesta entrada en massa d'aquestes papallones que se caracteritzen per aprofitar habitualment aquestes corrents d'aire, ja que són papallones que poden pujar en alçada i aprofitar aquestes corrents per agafar velocitats de 30 a 50 km per hora que els ajuden, els hi permeten creuar la mà des de l'Àfrica i arribar a les nostres illes i a la península ibèrica. Una arribada massiva que no esperaven, ja que en aquest temps aquesta papallona es troba ja al centre i nord d'Europa. Per tant, aquesta nova població s'haurà d'estudiar d'on prové i per què han arribat a final de juny i a principis de juliol. El canvi climàtic pot estar al darrere de l'explicació. El patró migratori d'aquesta espècie està en continu canvi perquè estem en un context de canvi climàtic en el que el clima està canviant i al final la migració de les espècies està directament relacionada amb els factors climàtics. Aquestes onades de calor cada vegada més freqüents podria provocar que espècies com la migradora d'escars se produeixin cada vegada més aquests fenòmens d'entrades massives d'aquesta papallona. En aquest cas estem parlant d'una espècie que no suposa un dany als nostres ecosistemes, per tant, no ens hem de preocupar, però pot haver altres insectes amb patrons similars que sí que puguin esdevenir plagues en els nostres ecosistemes i que generin realment danys importants en els nostres ecosistemes. A finals d'estiu tornaran cap a l'Àfrica i, per tant, al setembre podran tornar a gaudir d'elles.